El 18 de juliol ahir va fer 85 anys del cop d'estat feixista que va provocar la Guerra Civil. Uns mesos després d'aquella data del 1936, el fotògraf Pere Català i Pich feia aquesta icònica fotografia que avui els seus nets presenten al costat del lloc on es va fer. I són els besnets els que llencen aigua a terra, com es va fer en el seu moment per mullar les llambordes, on hi ha l'esvàstica que trepitja el peu d'un mosso d'esquadra. I l'espardenya no només vol dir pagès, sinó que també vol dir menestral obrer, vol dir la gent del poble. És, per tant, la gent del poble que aixafa el feixisme. La imatge publicada a la tardor del 36 amb el lema «Aixafem el feixisme» es va convertir en un dels primers cartells del comissariat de propaganda de la Generalitat Republicana. Avui la Fundació Reeixida ha presentat la foto restaurada pel fotoperiodista Jordi Borràs, una imatge que es creia perduda perquè l'autor va cremar tot el que el podia incriminar davant la repressió franquista. Aquesta setmana fa 50 anys que va morir l'avi, i quan el pare, Pere Català i Roca, comença a endreçar coses, amb un doble fons de la maleta troba doblegada aquesta fotografia, l'original. Van ser els fills del fotògraf, en Francesc i en Pere Català i Roca, també fotògraf, aleshores uns nens els que van comprar el fang amb el que van modelar l'esvàstica. La fotografia la van fer aquí, a la seu de la Capitania General, perquè aleshores era la seu de les milícies republicanes. I per tenir aquest efecte d'humitat van llançar aigua al terra. Jordi Aroles, Asensio, TV3, Barcelona.